L'Espai Rambleta València celebra 5 anys després de consolidar-se com un centre cultural de referència a la ciutat, un contenidor capaç d'albergar qualsevol disciplina artística. Nascut com a fruit de la lluita dels veïns del barri de Sant Marcelí, és avui epicentre de la creativitat local i germen del talent emergent. Aposta per l'art valencià, el 92% de les 15.000 activitats programades en 2016 es van dur a terme per companyies, artistes o professionals d'ací. I així acabem avui, tornem demà amb més informació de la Comunitat Valenciana. Adéu. How many special people change? How many lives are living strange? Where were you while we were getting